Des dels orígens del santuari, un grup d'infants, l'escola musical més antiga de la nostra terra, han contribuït a la solemnitat de les celebracions. Encara avui, a l'hora de la salve, l'escolania trena en un sol cant les lloances dels qui, de pobles tan diversos, s'han fet presents a Montserrat.